Una de les prioritats que l'Ajuntament s'ha marcat per aquest mandat és garantir el dret bàsic a l'habitatge a tots els barcelonins. Els esforços del consistori en aquest sentit se centren en dos camps: evitar que les famílies perdin l'habitatge i ampliar el parc públic de lloguer assequible. D'altra banda, es manté estable el parc de venda amb concessions a 75 anys, el que s'anomena dret a superfície, dels quals n'hi ha més de 1.000 a tota la ciutat. Aquests situats a Torre Baró són un exemple dels més de 10.000 pisos que conformen el parc de lloguer d'habitatge de protecció oficial. Més de la meitat són propietat del Patronat Municipal de l'Habitatge i la resta de la Generalitat i diverses fundacions. D'aquests, prop de 2.000 són destinats a lloguer social, és a dir, que la quota a pagar no pot superar el 30% dels ingressos de la unitat familiar. L'Ajuntament destina 2 milions l'any a subvencionar pisos amb aquesta tipologia, com els que estan en construcció al carrer de Pere IV a Sant Martí. Conscient que aquest estoc de pisos és insuficient en les actuals circumstàncies, l'Ajuntament ha posat en marxa el programa 100 per 1.000. Una aposta molt important, que és un canvi qualitatiu, jo diria absolutament innovador i insòlit a l'Estat espanyol, que es diu, bueno, doncs l'Ajuntament considera que l'habitatge és un dret bàsic i invertirà directament com inverteix en fer biblioteques o en fer carrers. Això és el que hem anomenat el 100 per 1.000, que són uns ingressos de 100 milions que es destinaran íntegrament a ampliar aquest parc de lloguer. D'aquests diners, la meitat es destinen a construir 7 promocions noves, dues de les quals ja estan en marxa, com la de Glòries, on es construeixen 105 habitatges, o la de Quatre Camins, a Sarrià-Sant Gervasi, on se'n fan 44 més. El compromís és que almenys la meitat d'aquests nous pisos es destinin a lloguer social. En total, prop de 500 habitatges que no estaran acabats fins d'aquí a 4 o 5 anys i que no solucionen el problema immediat de manca d'habitatge. Per això, una altra part de la inversió es dedica a comprar pisos per rehabilitar. De fet, ja se n'han adquirit uns 100 a Ciutat Vella i l'objectiu és arribar als 300. Per circumstàncies més immediates, la ciutat compta amb 4 centres d'emergències socials destinats a famílies que han perdut el pis i que es troben en risc d'exclusió social, on com a màxim s'hi poden estar 6 mesos. Com a mínim garantirem el dret bàsic de l'allotjament, que vol dir una mínima intimitat, vol dir uns serveis bàsics de neteja, d'aigua i llum, i vol dir un cert suport social. En aquest sentit, hi juguen un paper essencial les entitats del tercer sector, com Càritas. El nostre parc actual a la diòcesi de Barcelona només són 290 habitatges. Hem combinat aquest augment d'habitatge amb un projecte que permeti acompanyar aquestes famílies durant la seva estada a l'habitatge i que pugui abordar les diferents situacions que la família té en temes laborals, en temes de formació, en temes de prestacions econòmiques. I per complir amb l'objectiu principal d'evitar que les famílies perdin el pis, el consistori va dedicar el 2013 prop d'1.300.000 euros per atendre deutes com el lloguer o els subministraments. Tots els ajuts destinats a habitatge es tramiten des de la xarxa d'oficines d'habitatge. Cada districte en disposa d'una.